Va néixer fa 40 anys a Algemesí, és llicenciat en Ciències Polítiques i Sociologia per la Universitat de Granada, és funcionari de carrera de la Generalitat com a tècnic superior de l'Administració General, afiliat a Comissions Obreres, ha sigut sindicalista dins de l'àmbit de la funció pública, va treballar a diverses ONGs de cooperació per al desenvolupament, en la darrera legislatura ha sigut diputat i portaveu adjunt d'Esquerra Unida a les Corts Valencianes. El novembre passat va ser triat candidat a la presidència de la Generalitat en les primeres primàries obertes de la seva formació. Fa només unes setmanes, Esquerra Unida va arribar a un acord amb Esquerra Republicana del País Valencià, els Verds i Iniciativa Socialista per a concórrer junts a les pròximes eleccions autonòmiques. Ignacio Blanco, gràcies per estar avui ací amb nosaltres. Gràcies per convidar-me. Ignacio, tu dius que no t'agrada dir que eres polític. Tan desprestigiada està la política? Sí, i sobretot perquè s'identifica aquesta paraula amb un ofici, amb una professió. Eh, què eres, polític? Com si hagués de tota la vida, per tant, en les corts, en els ajuntaments, eh, d'alguna manera vivint, deixar representació que jo pense que no ha de ser per a tota la vida, perquè si no al final se perd la perspectiva, no? Uh -huh. Jo sempre poso l'exemple de Rita Alvera. Rita Alvera porta 32 anys de diputada de les Corts Valencianes, molta gent no sap que és diputada, i 24 alcaldessa de València. Qui pensa que ella pot conèixer la realitat del carrer i saber com estem patint les seues retallades, les seues polítiques? En aquest sentit, jo sempre m'he considerat un ciutadà que com altres, almenys en la meva formació política, participa i conjunturalment, temporalment, perquè li donen la confiança als seus companys i companyes, i després la ciutadania està representant eh, durant un temps. Jo, ciutadà i militant, també m'agrada considerar-me militant, perquè quan deixi d'estar en escorts, continuaré en Esquerra Unida, continuaré fent política, com tanta gent que ho fa també. Però, per desgràcia, això no és la realitat, i hi ha molts polítics que es dediquen professionalment a la política. Tu què penses quan la gent diu que hauria de ser eleccions tots els anys, perquè estem en temps de promeses, i que cada any haurien de fer-se eleccions. La gent està desencisada amb els polítics i amb la política? Sí, estic acostumat a anar a manifestacions on es diu allò de el pròxim parado que sea un diputat. I jo, finalment, he optat per no donar-me per al·ludit, perquè entenc que la gent es refereix a aquests diputats que estan actuant en funció del seu propi benefici, que no pensen en el poble. I jo crec que no és el cas dels diputats d'Esquerres, i els d'Esquerra Unida ho tenim molt clar sí que seria bo, no que hi hagueren eleccions tots els anys, que seria un desficaci, sinó que la democràcia no es reduirà únicament a votar cada quatre anys. I per tant que hi hagueren instruments de participació ciutadana directa i fins i tot, i és el que proposem nosaltres en el programa, fórmules revocatòries. És a dir, si una persona es presenta a les eleccions, com va fer Mariano Rajoy en el 2011, amb un programa electoral i des del dia següent a ser elegida no l'incomplix caldria poder revocar-lo, de la mateixa manera que caldria apartar els que estan imputats per corrupció. I aquest tipus de fórmules que en altres països existeixen, caldria estudiar-les i nosaltres ho portem en el programa. Anem a considerar per uns segons, ficticiament, que eres metge. Quina seria la malaltia que pateix el País Valencià? És una malaltia crònica, perquè dura 20 anys, corrosiva, perquè està afectant a totes les parts del cos, perquè la nostra crisi és una crisi de tot tipus. Per les polítiques del PP és una crisi territorial, han destrossat el nostre territori, el nostre medi ambient. És una crisi cultural, estan atacant la nostra llengua, la nostra cultura. És una crisi econòmica, evidentment, tenim pitjors estadístiques, més atur, més precarietat que la resta de l'Estat i sobretot és una crisi política. És la pròpia democràcia la que en aquests moments estan entredit perquè tant de corrupció, tants imputats, tanta impunitat amb la que han actuat els representants del Partit Popular posen en qüestió la pròpia democràcia i l'autogovern valencià, que no es creuen i per això no estan exercint com qual. El vostre lema de campanya és temps d'esquerres. És, és temps d'esquerres. És temps d'esquerres. Per què? Perquè pensem que estem en un temps històric molt particular, que és un temps històric de rebel·lia, de canvi. I no volíem utilitzar la paraula canvi, que tal vegada està massa gastada, i que a més a més en alguns casos va ser traït i ser en el de canvi, però quan diguem més temps, jo crec que estem parlant d'un temps històric, que tot el món sap de quin tipus de temps parlem, i com que no volem un canvi solament cosmètic, com no volem simplement un canvi de cares, un canvi de polítics, que és molt necessari i que volem aconseguir, però que a més a més ha de ser també de polítiques. És a dir, eh, volem tirar els corruptes però volem acabar amb la corrupció. Volem tirar els que han privatitzat i volem recuperar per al servei públic molts eh, drets fonamentals. Per això diguem d'esquerres, perquè entenem que l'esquerra és la tradició política que ha lluitat precisament contra la corrupció, contra el bipartidisme retallador, que ha lluitat en defensa dels nostres drets socials i democràtics. I ara que alguns sembla que no volen definir-se ideològicament, nosaltres ho tenim clar. I a més a més, crec que molta gent ens ho agraeix. Som d'esquerres, ho diguem, i el que cal en aquest país és un temps d'esquerres. Quan fem una recerca en Google i posem Ignacio Blanco, el teu nom sempre apareix acompanyat de personatges com Urdangarín, Blasco, CACSA eh, i ara més recentment el president de la Diputació, Alfonso Rus. Tu has dit que arribeu a les pròximes eleccions amb els deures fets. És així, no? Consideres que arribeu sí, amb els deures sí, fets? Sí, estic, estic orgullós i satisfet de la feina que hem fet. El grup més xicotet de les Corts. Només cinc diputats i diputades d'Esquerra Unida, estic convençut i puc demostrar que hem fet més contra la corrupció i per la transparència, que és molt important, que la resta de diputats, que són 94, que ens acompanyen a les Corts i sinó que li pregunten efectivament a Blasco, a Sònia Castedo, que li pregunten a Galatrava, que li pregunten a Fabra i a Camps pel tema de Balmor, o al senyor Alfonso Rus. Ahir ha fet una denúncia i una investigació prèvia a la nostra diputada provincial molt important que tindrà conseqüències molt grosses. Teneu alguna carta encara amagada? Ens donareu alguna altra sorpresa més? Jo espero que sí. Jo espero que abans de les eleccions eh, el cas rus, eh, perquè no és el cas Imelsa, és el cas rus i molt més que rus, espero que també depèn dels temps judicials, perquè hi ha un secret de sumari i nosaltres no podem fer públiques les gravacions, no podem fer pública tota la documentació i tota la informació que tenim. Però quan es pugui fer pública cauran molts caps i este país obrirà els ulls respecte al que ha estat patint durant tants anys d'una trama de saqueig de fons públics que ha actuat amb impunitat i que es dedicaven a furtar. Eren directament un govern de lladres. Esperarem. Eh, parlem ara d'enquestes. Les enquestes eh, no vos col·loquen com a una formació massa ben ben col·locada en les enquestes, parlem en les enquestes, sobretot després d'aquest treball d'oposició tan decidit i valent que heu fet i que tot el món reconeix. Què passa amb les enquestes? Diuen el mateix que les vostres enquestes? A ah, veure, bueno, les enquestes... Nosaltres no tenim diners per pagar enquestes. Entre altres coses perquè no tenim finançament il·legal, no tenim empresaris amics el que defensem són els interessos de la classe treballadora no? i per tant hem de jugar eh, legalment amb recursos limitats. Les enquestes cal després veure si es en les urnes o no, però evidentment també hem de saber que la política no és justa. És que si la política fos justa i si guanyara qui més treballa, qui més es mereix i qui actua amb més dignitat, no seria el Partit Popular en aquests moments qui tindria la majoria absoluta en les Corts Valencianes, que es van presentar en 2011 amb un president i un candidat imputat per corrupció, i tothom havia escoltat les seues converses amb els amiguitos de l'alma i, per tant, la política no és justa, sincerament, és necessària i per això cal fer política i, a més, no deixar-la solament en mans dels representants i dels polítics i dels candidats, sinó tota la gent ha de fer política. I ara que molta gent comença a fer política, perquè nosaltres ho percebim, no? que hi ha molta gent que ara està pendent del que passa, eh, nosaltres confiem en un bon resultat, en superar el resultat que vam tindre fa quatre anys i, sobretot, en ser determinants per al canvi, d'esquerres. I en aquest sentit, les enquestes, encara que no es donen un resultat magnífic, sí que es donen un resultat que és determinant. Diuen que Esquerra Unida entrarà a les Corts i que la seva presència serà precisament la que garantirà que no es pugui repetir un govern del Partit Popular. Que PP més PP bis, que són ciutadans, no puguen tindre la majoria absoluta, depèn de la presència d'Esquerra Unida. I de moment les enquestes diuen que la cosa va bé. I com és possible que amb tot el que hem viscut els valencians, el PP continuï sent el partit més votat en aquestes enquestes? Doncs perquè ha construït una hegemonia social que tenia el seu reflex electoral a base, per una banda, de finançament il·legal, i cal dir-ho, o presumptament il·legal. Cobrim-nos les esquenes, però ahí estan les proves, les evidències i esperem que les sentències. I per altra banda, perquè també ha generat un estat d'opinió pública a base de manipulació informativa en els mitjans públics, que hem denunciat sempre, i vosaltres també, a base de manipulació informativa en els mitjans privats, que també manipulen i que també estan moltes vegades comprats, les seues voluntats, i per altra banda, amb un discurs molt primari, Fixeu-vos que l'argumentari del Partit Popular es pot reduir a quatre o cinc coses. No? Ens eh, furten l'aigua, eh, no ens fareu catalans, eh, Zapatero no es margina, i ja se n'anava Zapatero fa no sé quants anys i encara continua sent Zapatero el responsable del sistema de finançament, i poca cosa més. I, i la resta és que som crítics, que som racionals, és que analitzem els problemes i d'alguna manera formulem solucions, no som valencians. Nosaltres, en els corts, moltes vegades hem patit això, que ens diuen que no som valencians sincerament, jo, jo al·lucine. Eh, I això, malauradament, ha calat en una part de la societat. No és tota la societat valenciana així, ni molt menys. Jo crec que l'última vegada van treure un 48% de vot. I, per tant, no és ni tan sols majoria, però sí que ha sigut majoria institucional per fruit de la llei electoral. I el que hem de fer és trencar aquest discurs. Combatre-lo. És a dir, no, no intentar adaptar-nos a aquest discurs per a dir les mateixes coses que el Partit Popular, sinó combatre-lo. Llei de senyes d'identitat? No. És que així no anem a posar-li a ningú com ha de pensar i com ha de sentir-se. Anem a respectar la diversitat social, la diversitat ideològica, la diversitat, al final, personal que té el País Valencià. Plan ideològic nacional? No, nova cultura de l'aigua. A bé, no, volem un tren de rodalies, un tren regional, un corredor mediterrani. Nosaltres volem trencar el discurs combatent-lo i explicant-li a la gent en pedagogia com són les coses. És molt més fàcil que fa el PP, que és pura propaganda. Però la societat necessita que l'enganyin? Què ha de passar per a que la societat, renuncia a, a aquest sentiment d'engany? O sigui, espera, que es dona la compte que estan enganyant-lo, si sigui, és que estan enganyant a la societat. Jo crec que ara estan obrint els ulls molts ciutadans i ciutadanes, fins i tot gent que va votar al Partit Popular, perquè es va creure aquest missatge propagandístic, allò d'identificar els interessos valencians amb el Partit Popular, funcionava eh, és trist perquè era completament irreal, però funcionava. I ara estan obrint els ulls. Ja no poden fer aquest discurs triomfalista. Per exemple, el tancament de Ràdio Televisió Valenciana és molt important. Com van a dir ells que tot va fenomenal si han hagut de tancar els nostres mitjans de comunicació públics? No se sé, sosté. I en aquest sentit és trist que hagi tardat tant de temps eh, molta gent en vore però jo crec que ara en aquest moment sí que ha obert els ulls. Durant molts de temps hem estat escoltant allò de que arriba el tripartit ruïna, eh, com a missatge de por, però ara resulta que entren noves forces, com pugui ser Podemos o Ciutadans. Eh, quin és el dibuix polític que queda al nostre país després d'aquesta incursió de, nou, de noves forces polítiques? Sincerament no podem saber-ho fins al dia de les eleccions, però sí que tot apunta a més pluralitat en les Cors Valencianes. Jo recordo que ara fa 4-5 anys eh, molta gent deia que només se quedaria en PP i PSOE, que el bipartidisme s'imposaria i que altres forces polítiques se quedarien fora. Aquest discurs, una i altra vegada, ha sigut vençut eh, per la democràcia. I en aquest sentit jo crec que és positiu que hi hagi més forces polítiques. Fins i tot és positiu que el panorama de la dreta es fragmenti, ja està bé, no? El PP és que d'alguna manera aglutinava tot, des del centre dreta fins a l'extrema dreta i moltes vegades unit per interessos. En aquests moments no, en aquests moments n'hi ha més forces polítiques i jo crec que el que m'agradaria és que hi haguera una majoria progressista una majoria progressista plural eh, que es posarà d'acord eh, com a mínim en allò que és necessari per a canviar el país, que és tirar el Partit Popular i redreçar les polítiques que ha fet durant tant de temps. L'esquerra sempre ha estat fragmentada, la dreta sempre ha estat molt unida. Això s'ha acabat, pel que estàs dient tu. I això dia... va passar-li factura al Partit Popular. Què, què passarà amb la dreta després d'aquesta fractura? Eh, apareixeran partits extrems cap a la dreta? Perquè en l'esquerra ha hagut un poquet, un poquet de tot, però la dreta sempre ha estat molt consolidada. Què passa amb aquesta fractura també per la dreta? Ho veurem en el temps. A veure, dreta sempre n'hi haurà. Sempre hi haurà qui defensa els privilegis dels rics, eh, qui defensa que les coses estan bé com estan, qui no vulgui transformar la societat en un sentit més just, sinó simplement aprofitar-se qui puga. No? I això és la dreta. Això vol dir el missatge conservador. No? i per tant sempre tindrà una representació política. En aquest moment estava tota unida des de l'absorció d'Unió Valenciana pel Partit Popular i ara ja no. Ara ja està Ciutadans, que porta el mateix programa que el PP, fins i tot en alguns casos de manera desacomplexada, i parlem d'aparegeix sanitari, per exemple, que és un crim social, és vulnerar dels drets humans. I ho diuen tranquil·lament, que han arreplegat les tesis lingüístiques d'Unió Valenciana, per exemple, i això, no sé si és positiu o negatiu, però com a mínim li fica més difícil al Partit Popular el tindre majoria. Després, l'esquerra és diversa. Jo no dic fragmentada, sinó diversa. Hi ha de saber entendre's. Sí que seria positiu que no hi hagués grups eh, obertament neofeixistes. I en aquest sentit, jo m'alegre del seu fracàs electoral. Però jo no vaig a ser qui diga com ha de ser la dreta i com s'ha de reformular. El que m'agradaria és que la societat avançara en un pensament solidari i que a poc a poc la dreta fora molt minoritària, que, que la gent pensarà que amb les diferències que cadascú pugui tindre, entre tots hem de fer un esforç per transformar la realitat pensant sobretot en les persones més vulnerables, en les que més pateixen la crisi, en les que tenen problemes fins i tot per a tindre una vida digna, perquè no tenen treball, perquè tenen un treball en molt males condicions, perquè no tenen subministres bàsics assegurats. En tot això voldria jo que pensarà la gent. Parlem de l'atur. Eh, segons l'enquesta de població activa, el 24,3% dels valencians estan, eh, estem, estem en l'atur. Què proposa Esquerra Unida en aquest sentit? Quines propostes concretes que arriben a la gent i que li puguen solucionar el problema de l'atur? Abans de dir les propostes, eh, comentar dues coses. El 52, més del 52% de joves. És que la taxa d'atur juvenil és esgarrifosa, no? I en segon lloc, dir que el problema no és únicament l'atur, perquè eixes des de l'EPA es calculen eh, preguntant-li a la gent si l'última setmana ha treballat, però qualsevol tipus de treball, de qualsevol manera. És a dir, una hora i fins i tot sense contracte compta com que estàs ocupat. I per tant, cal parlar també de la precarietat laboral, de les condicions de treball perquè hem passat del mileurisme que denunciàvem a l'època de la bombolla al centeurisme. Hi ha molta economia submergida, molta gent que treballa per hores, per dies o per setmanes. No? I front a això, què plantegem? Plantegem una forta inversió pública en un canvi de model productiu i, evidentment, protegir a les persones que estan desocupades i a les famílies que no tenen suficients ingressos per a viure dignament. I això és molt important, el canvi del model productiu, perquè en aquests moments es parla molt de formació, que és important la formació, però formació per a després que la gent que està formada no pugui trobar feina, com està passant, que se n'ha d'anar, no serveix de res. Cal apostar per l'especialització productiva i no solament en el monocultiu industrial de Ford, que és molt important però no pot ser l'única indústria, l'hostaleria i el turisme i la construcció. Què és el que comença a passar? Eh, diuen, hem crescut un 2%. Com hem crescut? De la mateixa manera que vam créixer fa 10 anys. Comencem a unflar una altra bombolleta, ara xicoteta, però que provocaria els mateixos problemes. Per tant, de què parlem nosaltres? Parlem d indústria, d'una indústria tradicional que s'ha de diversificar i s'ha de modernitzar, i per això és molt important el de Messi. Parlem de sectors emergents, de noves tecnologies, d'energies renovables, de l'agricultura, que és molt important, de l'agroindústria, i dels serveis a les persones, i també dels serveis públics, i també de la cultura, i des de la cultura, del sector audiovisual, i, evidentment, de Ràdio Televisió Valenciana. Quins serien els sectors dins de l'economia que serien motors d'aquest nou engranatge i creixement de la, nostra, de la nostra economia. Els sectors que en aquests moments, quins serien? Tots aquells que generen valor afegit, que, que generen una ocupació de qualitat, que tenen productivitat i que tenen un efecte tiró. I, per tant, la indústria és fonamental, els serveis públics també, perquè un euro invertit en serveis públics genera molts euros després d'economia i nosaltres insistim en la importància de la cultura i des de la cultura del sector audiovisual i, per tant, de Radio Televisió Valenciana. És que quan parlem de cultura parlem d'un sector que abans representava vora el 3,5% del producte interior brut i que en aquests moments ha caigut a l'1,5% fruit de les retallades dels poders públics. En aquest sentit, nosaltres volem parlar també de la cultura com a indústria, del sector de l'audiovisual com a indústria i volem recordar-nos dels llocs de treball que ha destruït directament el Partit Popular. En aquests moments, un dels nostres grans càncers és el deute. El deute que té la Generalitat, 40.000 milions d'euros. El deute històric, un sistema financer destruït, els bancs han desaparegut la situació és, és nefasta, és desesperant i, i depriment, en certa manera. Eh, amb tot el que ens acabes de dir, li podem plantar cara, però, però hi ha més coses que fer. A banda d'optar... En casa optem per la indústria, la reindustrialització, etc. Però a nivell de deute, com fem deute, a aquest deute que tenim en aquests moments, al deute històric a la destrucció de bancs, cap a on va el País Valencià? És fàcil no va ser. Jo crec que no podem enganyar a ningú pensant que el dia següent de tirar el Partit Popular les coses van a solucionar-se miraculosament. Ni molt menys. Va ser molt difícil. I el que nosaltres volem és enfrontar això amb responsabilitat i també amb transparència. Haurem de dir-li a la gent què és el que hi ha. I el primer que demanem és una auditoria del deute. Volem saber com s'ha generat, amb quines decisions polítiques, si han sigut legals o si han sigut il·legals, Gas Balmor, per exemple, que és l'assumpció d'un deute d'una empresa privada per moltes decenes de milions d'euros, està investigant-se per una denúncia d'Esquerra Unida. Podria ser il·legal, i la decisió que va prendre el Consell d'Alberto Fabra, de carregar-li als valencians i les valencianes les pèrdues de la Fórmula 1. Després pot haver deute que siga legítim i il·legítim. El deute que s'ha produït per a xarxes de corrupció o que s'ha produït per a afavorir interessos molt personals i no col·lectius, nosaltres entenem que seria il·legítim, fins i tot, per exemple, el deute de l'usura de les entitats financeres, no? que estan cobrant o rebent diners del Banc Central Europeu a un 1% i que després estan prestant-lo al 6, al 7%. No? I aquesta auditoria és necessària, necessària per a saber el que ha passat i per a actuar en conseqüència, amb decisions polítiques que reafirmen la nostra sobirania. I després, evidentment, també hem d'exigir dues coses, per la via dels ingressos, perquè com que nosaltres volem que hi hagi despesa pública, perquè és necessària, per a tot el que he dit abans, necessitem incrementar els ingressos, i això va per una banda, de política fiscal, cal lluitar contra el frau, fer que paguin impostos els que no estan pagant-los, que fonamentalment són els grans propietaris, les grans empreses, les grans rendes, i en segon lloc, cal a millor reformar els impostos per a que la fiscalitat sigui més progressiva i paguen més els que més tenen i menys els que menys tenen. I per últim, i és fonamental, és la prioritat alfa del nou govern, és canviar el model de finançament i exigir la compensació del deute històric. Perquè aquest país ha estat maltractat durant molts anys. Només en una dècada tenim un deute històric de 13.500 milions d'euros. I això és una llosa sobre les nostres esquenes molt, molt difícil de suportar. I haurem d'exigir-li al govern central, al senyor Montoro, o espere que a un nou ministre d'Economia o president del govern que siga d'esquerres, ja m'agradaria que fos Alberto Garzón, que aquests 13.500 milions d'euros van a compensar-se. Com que ens han prestat via FLA més diners, perquè se ho apunten, i, sincerament, que pensen en el benestar de la ciutadania i no simplement en els seus càlculs en funció del programa d'estabilitat i d'unes dogmes econòmics que han demostrat que són fracassats. Parlem ara de sanitat. Fa uns dies parlaves en el Fòrum Europa sobre sanitat i mostraves el model de l'Hospital d'Alzira. Ira. És reversible, aquest model de sanitat privada? És reversible? Podem tant, tornar enrere? I tant que és reversible. En març del 2018 és reversible i s'ha de revertir. i Nosaltres tenim un compromís ferm en Entre altres coses perquè s'ha demostrat que es gestiona millor i de manera més equitativa, és a dir, es respecten millor els drets dels pacients eh, perquè no es fa negoci en la salut quan és la Conselleria de Sanitat la que ho fa directament, A més grans professionals que té. I, de fet, aquest model que se es volia estendre eh, a tot arreu i que ha donat nom a l'intent de privatització de la sanitat eh, en la comunitat de Madrid, per exemple, que ha sigut aturat pels tribunals, el model Alcira nosaltres volem que siga el que li dona nom al pas contrari, no? al procés de reversió, de reapropiació per part de la societat d'un servei públic que fa efectiu un dret fonamental. El dret a la salut és importantíssim i per supòs que ho farem. Ho farem, si pot ser abans, exigint a l'empresa concessionària que complisca el ple de condicions. I si no ho està fent, perquè no ho està fent, tal vegada es puga rescatar. I si no per no hem de fer una despesa molt gran, una indemnització milionària, assegurem que en març del 2018 els habitants de la meva comarca, perquè jo soc de la Ribera, podran tindre una sanitat pública gestionada públicament. Falten tres anys per a ser 2018. Eh, Quant de temps ha de passar per a que la sanitat torni a ser capdavantera en investigació. I quan parlem de la sanitat també parlem de la ciència. Quan tornarem a ser capdavanters en investigació? Perquè ha hagut una, una fugida de cervells en quant a investigació molt forta en el nostre país. És possible recuperar-los i és possible tornar a enganxar-se al tren de, dels capdavanters en investigació? És es que hem de fer-ho, perquè un país que no té ciència, un país que no investiga, un país eh, intel·lectualment pobre, acaba sent un país econòmicament pobre. I resulta que l'objectiu que teníem de dedicació del Producte Interior Brut per a 2006 no l'hem complert mai i és més, hi ha hagut anys que ha caigut el Producte Interior Brut, hi ha hagut recessió, però caia més encara la inversió pública i també la privada en investigació més desenvolupament. Perquè així ni els governs ni tampoc les empreses han volgut promoure de veritat aquest canvi de model productiu ni han apostat pel coneixement i per la transferència de coneixement a l'economia. I en aquest sentit cal fer també un impuls important i cal, sobretot, col·laborar amb les universitats, els instituts tecnològics, la xarxa que formen i que està de sent desmantellada, perquè tampoc ha sigut en alguns casos ben gestionada, és molt important per a que puguem tindre futur com a país. Quan mirem l'escola valenciana, ens trobem també un problema més, hi ha molts problemes. Línies en València tancades, aules saturades amb més de 35 alumnes, un sistema que exigeix resultats, però alhora està produint-se un elevat fracàs escolar. Què hem de fer amb, amb l'escola valenciana? Sí. El que hem de fer és invertir invertir bé i a més invertir amb un criteri que d'alguna manera siga diferent al que ha aplicat el Partit Popular. El Partit Popular ha prioritzat la concertació, la concertació a tots els nivells, en l'ensenyament obligatori i ja no obligatori. I a més a més és paradoxal que un govern que té la responsabilitat de gestionar l'ensenyament públic estigui fent un discurs de desprestigi de l'ensenyament públic, estigui afavorint que la gent duga els seus fills i filles a l'ensenyament privat concertat, que no deixa de ser privat, i que és perfectament legítim que existisca, perquè un debat és la llibertat i un altre és la gratuïtat. Nosaltres el que apostem és per fer de la xarxa pública l'eix vertebrador del dret a l'educació, com passa en els països més avançats, perquè, clar, si es parla molt de rendiment escolar, d'índex d'ací i d'allà, Finlàndia és el país que es posa de referència i de model, bàsicament el que apostes per l'escola pública igual que França o qual que Alemanya. En aquests països allò normal és normal teus xiquets o chiquetes a l'escola pública perquè és una escola pública de qualitat, prestigiada, etc. Això és el que volem nosaltres i això no serà cosa tampoc d'un dia, però sí que cal voluntat política i començar a treballar des del primer dia en invertir, en no retallar mai, no retallar unitats educatives en la pública, no retallar línies en valencià reduir les ràtios, reduir la jornada lectiva, reposar les plantilles docents que s'han eh, llevat i a partir d'ahir seran capaços de cobrir la demanda i a poc a poc els concerts aniran eh, desapareguen perquè seran innecessaris. I evidentment el que sí que diguem és que el primer dia hem de drogar els concerts d'aquells col·legis que segreguen per sexe, aquells col·legis de l'Opus Dei i d'altres eh, congregacions ultrarreaccionàries que creguem que són contraris als valors constitucionals. En una època, comentaves abans, en l'època època en què s'aprova una llei de les senyes d'identitat, en què els nostres representants, tant a l'Ajuntament com a la Generalitat, no parlen la nostra llengua i damunt es burlen d'ella. Com, quina proposta té o com esperes que Reunida dignificar i normalitzar aquesta llengua nostra? Com dius tu, és molt important parlar el valencià. La millor manera de defensar-lo és parlar-lo. I en aquest sentit, nosaltres entenem que tenim una responsabilitat com a representants però també la tenen altres figures públiques, des d'un futbolista fins a un empresari. No? I hem de normalitzar l'ús de la nostra llengua pròpia. I per això també cal una acció decidida de les administracions públiques. L'ensenyament de maneres és molt important eh, i ha complit el seu paper. És molt millor la situació que tenim ara de la que teníem fa 30 anys quan es va aprovar la llei d'ús Ara el que cal és fer un altre esforç en altres àmbits, en altres àmbits públics i també en altres àmbits privats. Per exemple, en l'administració de justícia o en l'administració pública apenes s'utilitza el valencià. Jo soc funcionari i ho he vist. Jo he vist com tots els escrits, eh, tot es fa en castellà. El dia que jo vaig redactar una resposta a una sol·licitud que el meu servei havia entrat en valencià i la vaig redactar en valencià, el meu cap em va mirar i va dir, però que tu de on eres? Imagina't, no? No està normalitzada l'ús de la llengua. I això és qüestió de voluntat política, canviar la cultura. Eh, si nosaltres de veritat volem prestigiar el valencià, el que hem de fer és utilitzar-lo, no? i per altra banda és molt important la tasca que s'ha de, eh, de fer per part dels mitjans de comunicació. Ho hem dit mil i una vegades i ho tornarem a dir, som una anomalia històrica. Som l'única comunitat autònoma d'aquest estat que té una llengua pròpia i que no té mitjans de comunicació públics en la mateixa. Afegiria que pràcticament no té ni privats. Però el paper que ha de fer un nou Canal Nou i una nova Ràdio Nou, una nova Ràdio Televisió Valenciana, és fonamental per que la societat tinga ixe referent, aquest referent d'una llengua que hauria de ser ben utilitzada, no sols utilitzada, sinó ben utilitzada. Tenim un Palau de les Arts que cau a trossos. Tenim una ciutat de la llum que està en venda. Tenim els músics que han d'optar pel crowdfunding per a poder gravar discos. Tenim companyies de dansa que, es, que, que tanquen perquè no poden exercir la seva professió. Eh, hem de salvar la cultura del nostre país. Com ho fem? Pues hem de fer-ho creguent en la cultura la importància de la cultura. La cultura és la humanitat, és que sense cultura no som humans, perquè no sols hem de menjar, també hem de ser persones crítiques, hem de ser persones en gust, hem de ser persones en passió, hem de ser persones en referències literàries, en referències visuals, i tot això no ha de fer-ho necessàriament l'administració, el que ha de fer és una tasca de suport, de foment. Així n'hi ha creadors magnífics. Eh, hi ha moltes persones que poden aportar a la societat allò que la societat necessita, però que no han tingut eh, cap tipus de suport. Fins i tot la poqueta inversió cultural que hi havia, l'Ivam és un exemple, a l'època de la senyora Consuelo Císcar, eh, es dedicava a xarxes clientelars, a amiguisme, a intentar afavorir a uns sinó a altres, o s'apostava per la cultura d'èlits, s'apostava per sí, el Palau de l'Òpera, per portar així els directors eh, d'orquestra, o als tenors o, a les persones que tenien més pedigrí. Però no s'apostava per les bandes de música, per les escoles de música... Eh, el mateix passa fins i tot a nivell esportiu, no s'aposta per l'esport de base, sinó per subvencionar els clubs de futbol. En el cas de la cultura és molt important, sincerament, eh, recolzar els creadors, apostar per la cultura pròpia del, pròpia del País Valencià. Tenim una llengua i tenim una cultura, i estan molt lligades una i l'altra. Apostar pel teatre, pel cinema, de veritat, això a més a més generarà ocupació. Insistim una altra vegada, és indústria i són llocs de treball. Per què tinc la sensació sempre que, que no existeix una política mediambiental en el nostre govern? No, no, no es parla mai del tema mediambiental. És el gran ausent. És una sensació sí, o és real? Sí que existeix. És la política de destruir el territori perquè està d'alguna manera pensat per a ser explotat econòmicament i a més en un model que que d'alguna manera concentra el benefici d'aquesta explotació només en uns pocs. Vaig a posar-te un exemple. Al Coi, una ciutat que en aquests moments governa Esquerra Unida en coalició, hi ha una actuació territorial estratègica per a traslladar unes naus industrials a una zona on està l'aquífer, d'on veu tota la població i tota la comarca. El Partit Popular ha apostat per això i no li importa el futur Eh, de les generacions d'alcohòlegs i d'alcohoianes eh, que podem veure afectats per, per eixa indústria i eixa implantació quan hi ha altres alternatives. Perquè únicament pensa en el rendiment a curt termini i a més en el rendiment per a uns pocs eh, que tenen molt i que encara volen tindre més. Nosaltres pensem que el medi ambient és el nostre patrimoni, és la nostra terra, és la nostra vida. I en aquest sentit se li pot treure el rendiment econòmic, però d'una altra manera. És dir, la conservació del medi ambient, per exemple, és una font de creació de treball i un medi ambient que, de veritat, estigui cuidat, després pot ser atractiu per a un turisme sostenible. I en aquest sentit posarem en valor aquests paratges meravellosos que a més tu coneixes del programa que feies a Canal 9, bueno, a punt 2, eh, que tenim al País Valencià, i que molta gent desconeix. Hem de vertebrar el nostre territori també donant -te a conèixer aquestes meravelles que tenim. I ja estem en la recta final, hem d'acabar. Eh, voldria que ferm un viatge en el temps, que ens retrotreguem al gener de 2011, quan comença la de Ràdio Televisió Valenciana, què hagués fet tu si hagués sigut president de la Generalitat en aquests moments? Veure, jo crec que un president ha de pensar que allò que fa és important. Si solament està ahí per a fer-se fotos, per tant, no és un president. I jo crec que el senyor Alberto Fabra ha estat navegant. I l'única decisió que ha pres durant tota la legislatura ha sigut precisament la més injusta, la més autoritària i la més antieconòmica, que ha sigut tancar Ràdio Televisió Valenciana, no sé si en un rang d'autoritat que, que, a més a més, després s'ha vist que, que no té. Eh, el que haverà de fer un president de la Generalitat és exercir el seu càrrec d'una manera responsable i pensant com podia solucionar problemes que, a més a més, havia creat el seu propi partit. I en el cas de Ràdio Televisió Valenciana tenia l'oportunitat. Una nova llei, un contracte programa, tendria que haver posat en marxa el Consell Audiovisual, tenia que haver intentat comptar amb els grups de l'oposició, amb els sindicats, amb tota la societat civil, sobretot amb els professionals, i haver tractat de posar en marxa una radiotelevisió televisió que fora de la societat i no del govern. Si ho haguera fet, haguera tingut el nostre recolzament. I per tant, haver negociat un ajust de plantilla de bona fe, tenint en compte quines són les necessitats, eh, haver negociat amb els grups parlamentaris de l'oposició un contracte de programa i una llei que de veritat responguera a les necessitats que tenia la societat valenciana i avui en dia estaríem fent aquesta entrevista i faríem els debats en la nostra televisió pública. I ja per acabar, molt breument, tu dius una frase que a mi m'agrada molt, que les coses depenen del dolor amb què es miren. Sí. Eh, personalment, a tu el vam veure un dia, el dia de, en les Corts, acusant i culpant amb noms i cognoms a les persones que havien votat a favor de la llei de supressió de, del servei de Ràdio Televisió Valenciana. Com ho vas viure tu personal? Quin dolor el va provocar a tu el tancament de la tele? Molt. I a més, aquest dia va ser per a mi molt especial. I una imatge que es va quedar gravada, és eh? quan vam eixir fora, en acabar tot el debat, que va ser llarguíssim, que va ser quatre punts eh, sobre Ràdio Televisió Valenciana, eh, vaig veure una càmera de, de Canal 9 que estava gravant, que estava gravant, encara emetíeu, encara gravàveu, i estava plorant al mateix temps. No? És una imatge per a mi molt icònica. No? I jo, que crec que en el cas de Ràdio Televisió Valenciana ha sigut quan més vehement he estat, no? quan, quan més indignació he manifestat, eh, he de dir que ha sigut completament autèntica. Eh, el dia que, que anuncià Fabra el tancament, el matí següent estava jo en la concentració de Passa Manises i me n'aní correguents a la compareixença de pressupostos de Safín Castellano, que va ser quan li vaig dir tot el que li vaig dir, no? Eh, cova de lladres, botiflers, pesta del País Valencià, i tot això jo no ho tenia pensat, ni sabia que anava a dir, -ho. és que m'hi de dins, no? I, I molt, de veritat, tot aquest procés. Fins el dia del tancament, quan passàvem tantes hores eh, junts al centre de producció de programes de Burjassot, al plató i també als corredors, eh, al costat del comandament central. I el que vaig sentir va ser, no sé, com que se n'anava de les mans una part eh, del patrimoni dels valencians i a més que se feia de manera miserable. Els diputats i diputats del PP no s'atrevien a justificar-ho. También recuerdo una otra anécdota. Esos días, veo una diputada del PP, en cara no se había tancado la tele, pero ya se había anunciado, estaban este debate en marcha, y en la barra de la cafetería del Scott me dijo qué barbaridad, qué barbaridad lo que están haciendo. Y yo no, no, no tenía a qué se refería, digo, ¿qué quieres decir? Lo de cerrar cara no, qué barbaridad. Y yo, vas a mirar, pero ¿tú no vas a votar? Ah, sí, sí, yo, porque claro, porque soy del PP. Mira, si vos confesarte, ves y busca un cura. perquè si no tens la dignitat d'expressar el teu vot allò que de veritat penses, és que hi havia molta gent del Partit Popular que pensava que era una barbaritat i que continua pensant que és una barbaritat. I que també s'ha indignat. El que passa que ahir sembla que tots van a, a lo que van per una qüestió d'interès, a repetir en les llistes, a veure què trauen, a veure qui col·loquen, i cal trencar en tot això i, i recuperar aquesta ràdio de televisió valenciana i que siga també el símbol, igual que ha sigut el símbol de l'última legislatura del Partit Popular, que siga el símbol de la primera legislatura, no d'un partit o d'un altre, sinó d'un nou país valencià. Moltes gràcies per la teva indignació en aquests moments i també ara i que vagi molt bé a les pròximes eleccions. Moltes gràcies, gràcies